Fer un viatge implica il·lusió i diners i, per tant, és recomanable seguir alguns consells per evitar contratemps. El primer que heu de fer és sol·licitar informació per escrit dels detalls relatius a horaris, tipus de transport, categoria dels allotjaments o assegurances. Si opteu per la gestió d'una agència de viatges, comproveu que estigui inscrita al Registre d'Empreses i Activitats Turístiques de la Direcció General de Turisme. També és important que durant el viatge dueu a sobre les dades de l'agència i l'empresa organitzadora del lloc de destí, així com un telèfon d'emergència per posar-vos en contacte amb ells. Abans de contractar el servei, llegiu bé totes les clàusules del contracte i demaneu una còpia de tots els pagaments que feu a compte. A més, heu de tenir present que l'agència de viatges us pot demanar fins a un 40% del preu total del viatge en concepte de dipòsit. Si voleu anul·lar el contracte, heu de pagar les despeses de gestió i anul·lació, que en cas de viatge combinat varien en funció de l'antelació, l'anul·lació i les condicions pactades. No oblideu tampoc d'informar-vos sobre les assegurances disponibles, tant les relatives a la contractació de serveis com a les sanitàries, i comproveu que l'assistència sanitària de la que gaudiu aquí sigui vàlida al país de destí. Recordeu també que la publicitat és vinculant i, per tant, és recomanable guardar els catàlegs informatius i tots els comprovants possibles, ja siguin factures o tiquets, perquè us poden ser d'ajuda a l'hora de fer una reclamació. Tingueu present que contractar un viatge en una agència de viatges adherida al sistema arbitral de consum és sempre una garantia de seguretat. Per més informació podeu consultar el web www.consum.cat o trucar al telèfon 012.